En general, es celebren a toda la provincia de Castelló les festes en honor a Sant Antoni. Avui coneixem els seus orígens amb dos experts en història i tradicions castellonenques. En 1314, un bisbe morellà aprova que a tots els pobles de la seva diòcesi, i aleshores Castelló, la major part de la província, eren de la diòcesi de Tortosa, pues, aprova que se celebre, entre altres, la festa de Sant Antoni. La benedicció dels animals és una cosa molt nova, és molt recent. I sobretot és recent aquesta processó que se fa de tots els animals un darrere de l'altre, que això se fa a tots els pobles, això fins al segle XVIII no apareix. Les celebracions en honor a Sant Antoni es mesclen també amb arrels paganes, on les fogueres tenen un valor simbòlic. És una festivitat que d'alguna manera mescle lo pagà i lo sacrat. Cremar tot el vell, que n'hi ha bé de la contaminació que havia hagut durant tot l'any, quan això fonamentalment espiritual, i començar un any nou. Encara m'ho diuen, any nou, vida nova, no? Bueno, doncs ells ja ho seguien. La gastronomia té un lloc prioritari a esta festa. Una de les coses fonamentals que es feia era la rebosteria. Rebosteria, que en la província tenim una gamma extensa de rotllos, de rotlletes, de coques, coquetes, escaranyes, prims, primes, etc. Tenim una varietat immensa. I és una tradició, les tradicions no se poden morir, no se deuen de morir mai. Potser no es troba cap província en Espanya, cap lloc, potser llevant Mallorca, que la festa de Sant Antoni tingui tanta importància com en la província de Castelló.